Un gran espectacle pirotècnic amb una tradició molt arrelada a la nostra terra. Els Diables de l'Hospitalet van fer foc i soroll un any més en la 22a nit de foc de les festes majors de l'Hospitalet de l'Infant. El recorregut, marcat des de la plaça de la Marina fins a la plaça de l'Església amb petards, xiulets i guspires de colors, va ser observat de ben a prop per centenars d'espectadors locals i tants d'altres d'estrangers, per l'extravagància i la imponent posada en escena d'aquest espectacle tan característic. Els tambors marcaven el ritme del Ball de Diables, i no sols els de l'Hospitalet de l'Infant, perquè també hi van participar els dimonis de l'Avern d'Alboraia, els Diables de Vandellós, els Diables de Móra d'Ebre, els Cagarriers de Cambrils, els Diables de la Riera de Gaià i Vall de Sant Miquel i, com no, el Cavallet de Mar. Durant els gairebé 60 minuts que va durar l'exhibició, no va cessar ni un sol instant el foc i el ritme, però va ser en els darrers minuts quan hi va haver una culminació de llums, espurnes i trons en un muntatge pirotècnic que havien muntat tots els grups davant mateix de l'església. El públic assistent va respondre amb un contundent aplaudiment en mostra de la satisfacció quan l'última espurna es va apagar i tot va quedar a les fosques.